Segons el govern, s'han començat a treballar 3 de cada 4 accions del PAM. Val a dir que algunes d'aquestes iniciatives ja arrencades són de difícil concreció. Parlem de garantir els drets dels col·lectius LGTBIs, facilitar a la ciutadania l'atenció social bàsica, garantir una gestió adequada de les actuacions d'habitatge o fomentar el contacte amb el medi natural, entre altres. Són accions poc concretes i que iniciar-les és ben fàcil. Ara bé, també n'hi ha hagut d'altres que s'han començat a treballar i que sí que acabaran esdevenint projectes potents, com per exemple el desdoblament del Cap Sant Pere al barri del Carme. El govern assegura que s'han iniciat les converses amb la Generalitat i que la pandèmia no ha d'afectar el calendari previst que contempla el mandat actual, és a dir, fins l'any 2023. El govern destaca que s'ha treballat en àmbits com l'urbanisme, la mobilitat i la cultura de forma contundent. També el pla de reactivació econòmica de la ciutat ha sorgit en part gràcies a la planificació del PAM, segons explica la vicealcaldessa Noemí Llauradó. De fet, el pla d'acció municipal és el full de ruta per al govern actual i contempla totes aquelles accions que s'han de desenvolupar al llarg del mandat. Per l'any vinent, Llauradó no ha concretat quins són els eixos que es buscarà desenvolupar i apel·la a un treball transversal de totes les regidories i amb tots els fronts oberts per anar tancant mica en mica les demandes contemplades al PAM.